d'una hora, 13 minuts i un segon. Fort aplaudiment pel dorsal 1251, Axel Badia Delma. Campió d'aquesta prova del duatló de muntanya, Cornellà de Llobregat 2023. Axel, enhorabona. I res, no només aquest premi, sinó que, Axel, també t'emportes un pal pel Windor, el túnel del vent. Una experiència de Windor que s'emporta l'Axel Badia. Li donem aquest pal al campió absolut d'aquest duatló de muntanya. Primer classificat amb un temps final en 13 minuts i un segon. Axel, això és per tu. El pack del Windor, 2 vols de túnel de vent. Una experiència brutal que t'aportes per 5 minuts i 5 segons. És la dorsal 3137. Fort aplaudiment per la Paula Blasi! Campiona del duatló de muntanya, Cornellà de Llobregat 2023. T'emportes també aquesta medalla de campiona. T'emportes també aquesta crema de Noet de Debat. I evidentment t'emportes també com el teu company Axel aquesta experiència Windor, túnel de vent, 2 vols de túnel de vent, Windor, per la campiona d'aquest duatló de muntanya. Fotografia de campiones, enhorabona a les 3. A gaudir-ho, moltíssimes gràcies. 2023, les veies del Bonavista Colla! Campiones del duatló! L'Anna Pujol González de Madrid, temps final, 30 minuts, 55 segons. L'Anna Pigues Faria amb 1 hora, 31 minuts i 2 segons. I la tercera, la Marta Navarro amb 1 hora, 32 minuts i 2 segons. Us emporteu al trofeu, la crida de campanya de Debat, les medalles de campiones, el croissant gegant de Correcaran i aquest fort aplaudiment pel Club Triatló Lluçanès! Campions del duatló Cornellà de Llobregat 2023. Enhorabona, companys del Triatló Lluçanès, primers classificats. L'Adrià Noguera, amb el millor temps, 1 hora 15 minuts 7 segons. En Joan Viladrodó, 1 hora 15 minuts 41 segons. Un segon més tan entrat. Milan Martínez Osuna, i a 1 hora 15 minuts 58 segons. A Miguel Ganja Capdevila, els 4 millors temps d'aquest club Triatló Lluçanès, que s'emporten aquest premi de campions del duatló cross 2023 de Cornellà de Llobregat. Aquest premi de 150 euros en metàl·lic i aquest fort aplaudiment del públic pels companys de Lluçanès i per tots aquests clubs els 5 primers classificats del duatló cross 2023. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies també per acompanyar-nos.